Estan veient a George, és el protagonista de l'obra de Titelles, Viatge a la Lluna, que és representació, creació de la companyia de Titelles, Tries Titelles de Potries. I volem parlar amb aquesta companyia que té vora 7 anys de trajectòria a motiu de la seva última experiència en la participació del festival Titiricuenca. Així és que, en el test de magazín a Telesafor, parlem de Titelles. El viatge a la Lluna, Titiricuenca, Tries Titelles són les paraules claus d'este temps de magazín avui a Telesafor, que tornem a saludar-los des de l'hotel RH Bairén, així a la platja de Gandia. Ja han conegut el protagonista, George, d'aquesta obra de Titelles del viatge a la Lluna. I és que la companyia Tries Titelles ha tingut una última experiència fa poques setmanes en el Festival de Conca, Titiricuenca. Així és que és una excusa perfecta per parlar de Titelles. I ho fem amb les persones que ens acompanyen i que són les tres membres de la companyia Tries Titelles de Potries. Carles García. Carles, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. També ens acompanya Laia Morán. Laia, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I Aida Muñoz. Aida, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, el viatge a la Lluna ha tornat a viatjar aquesta vegada a Conca. Titiricuenca. Fem un balanç de com ha estat la participació en aquest festival internacional, no? Perquè és de caràcter internacional. Sí, Titiricuenca ha sigut unes jornades que s'han fet, és un festival internacional de titelles i titellaires, que han anat 20 grups de titellaires de 3 o 4 o 5 països diferents. Uh-huh. Que ahí ho així està el tríptic, sí. De México, Argentina, Galícia, Catalunya, que això són països també, i hem anat nosaltres a dir, cosa que, a més de poder representar la nostra obra tres voltes, abans i després de fer-ho podíem veure els altres titellaires actuar i aprendre, conèixer-los, i ha sigut una experiència meravellosa. Meravellosa, i suposa que el fet de compartir en companyies i grups de diferents països, aquesta passió per les titelles, suposa, és una posada en comú i un compartir, que això és molt enriquidor, no? Sí, sí. Per a nosaltres sí, perquè nosaltres sí que no havíem eixit encara de la Safor. Aleshores era una experiència que se'ns ha brindat l'organitzador, sobretot, d'aquest festival, Àngel Suárez, que ens va brindar aquesta oportunitat d'anar i participar. I òbviament el que ens emportem d'ahir és tota la gent que hem conegut i empapar-nos un poc de l'experiència dels altres titellaires, que nosaltres som molt amateurs en aquest tema. Sí, és la primera vegada que participeu en un festival d'aquest tipus? És la primera vegada que estem al Titiricuenca, ha sigut un poc també gràcies al nostre amic Josep, que ell és titellaire de tota la vida, i ell sí que havia estat altres vegades allí en les seues obres. I gràcies a ell, al contacte que té amb Àngel, que ja el coneixia de ja feia temps i tot això, van tindre l'oportunitat de poder estar en el Titiricuenca, que per a nosaltres al principi era com un somni, no? Sí, un somni que ja s'ha fet realitat. Sí, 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 totalment. La veritat és que sí. El viatge a la Lluna, vau portar aquesta obra que es va estrenar en el 2016, fa vora quasi 3 anys, en la Casa de Cultura de Gandia. Quasi 3 anys. Vos ha donat moltes satisfaccions aquesta obra? Sí, perquè és molt costosa de reproduir, perquè hi ha molt de teló, hi ha molt d'atretxo, moltes figures, moltes carres que transportar darrere de l'escenari. Sí. I és una obra costosa, però és molt satisfactòria, perquè va un poc en relació directament proporcional a el que costa. Sí. Així que a la gent li agrada molt en Titiricuenca. Els titellaires professionals d'altres països ens han donat l'enhorabona i estaven molt contents i ens han dit que ho seguim i que anem a altres festivals i tal, que estava molt bé. Així que està molt bé. Seguirem fent aquesta hora. Per a seguir, si n'hi ha bon resultat, perquè canviar la línia de treball. Portem 3 anys i seguirem. Efectivament. A la volta millor. N'hi ha musicals en la capital de l'estat, en Madrid, que porten anys i anys. Les titelles, creieu que està suficientment valorada el que és el món de les titelles, o no se li para l'atenció que...
Què deuria? Venim perquè sí, estava pensant-ho i estava parlant amb elles, que és una pena un poc, que és, això, el Titiricuenca es fa des de fa 29 anys, o una cosa així, no? I tants anys fent-ho, i ahir hi havia públic, però faltava. Va públic i tal, però falta, no sé com, falta. I da igual que siga per una dictadura o per una repressió, per lo que siga, però és algo que en la societat sempre falta, en les titelles sempre falta, i la música també, no? Fa 100 anys, ara, i d'ací 20 o 30 anys pareix que també siga un poc minoritari, això de la música i les titelles. Sí. Pareix que estigui un poc associat més al públic infantil i tampoc... No té, o sea, sí que té que veure, evidentment, però, per exemple, l'obra que portem nosaltres és per a tots els públics. Això anava a dir, el fet de que sigui per al públic infantil no depèn del fet de que sigui entitat, sinó per la temàtica de l'obra en si. I, per exemple, nosaltres que vam estar veient a Teo, és per a públic infantil, però nosaltres ens ho vam passar pipa també veient-lo a ell, i hi havia gent de la nostra edat més major i no té res a veure. Vull dir, està molt associat a públic infantil i hauria de trencar-se un poc el... De fet, com parlava Àngel Suárez l'altre dia en una entrevista que vam estar escoltant, que li van fer abans del festival de Titiricuenca, ell comentava que les titelles naixen en una necessitat per a la gent adulta, perquè és la gent que podia pagar, de fet. Sí. Els xiquets no podien pagar aquest tipus d'espectacles. Després es va adaptar un poc la idea perquè veien que els nens també disfrutaven d'aquesta màgia, perquè, no sé, és un poc nostre, però a mi em sembla màgia les titelles, de veure altra gent, per com te va deixen, no sé. Sí, és crear un món completament paral·lel, i això anava a dir. Hem vist, perquè mostrem així, perquè al principi hem obert aquest programa amb George, però heu portat a tres que, no sé si el nostre company Paco podrà anar traient, així estan saludant. Són personatges de l'obra del viatge a la Lluna. Parleu-me... Són els tres protagonistes. Sí. Sí, en principi en la pel·lícula eixen els tres... En la peli resulta que l'actor principal de la pel·lícula original, que dura uns 14 minuts, era Georges Méliès, que anava disfressat. I en principi és este. Després estava el germà, Gaston Méliès, i després en la peli un jutge, company, que és el que els acompanya a la Lluna com per a verificar que sí que han arribat, no? Sí. Per a donar fe. I aquests personatges, aquestes titelles, les confeccioneu vosaltres? Sí. Sí, en este cas... N'hi ha molt de curro i no sé. Sí, en este cas les titelles, pues, en l'ajuda de Josep, perquè jo també vaig... La idea principal, com aquell que diu de l'obra, va ser Josep i Fede. Josep, com ja he dit abans, com a titellaire, i Fede és pintor, és artista també de tota la vida. I va sorgir la idea de fer unes titelles i em van com buscar a mi, perquè bueno, jo també he fet les meves cosetes, no? I amb l'ajuda de Josep pues, vaig fer les titelles. La creadora de les titelles. El que són les cares i les mans estan moldejades en pasta ceràmica i després estan fetes de tela i de madera. I alguna cosa d'espuma, en col... Bueno, un poc de tot. Sí. I es pinten finament. Es pinten. No veus la cara? Sí, la veritat és que és meravellós el treball que realitza. Sí. I després, jo no sé, el fet de perquè vosaltres esteu en Tries Titelles, companyia de Potries, que porta bona set anys, no? Té la companyia d'existència. Sí. Vosaltres esteu des dels inicis, o des de quan? La vostra... Bueno, en principi, el que és la companyia es va crear perquè l'Ajuntament de Potries, en un moment donat, va voler que es contara l'obra de Sant Blai, d'una manera més dinàmica per a xiquets i tal. I entonces es va fer com l'obra de Sant Blai en titelles. I arrel d'ahir vam començar a pensar, che, podríem fer tal, i Josep i Fede van pensar lo del viatge a la Lluna i vam començar ahir. I més o menys quan ja estem en bastant, pues, parlant amb ells, que som amics tots del poble i tal, pues, ens agrada la idea, tal, anàvem afegint-nos i realment fa, no sé, farà 5 anys ja vosaltres també que esteu, vull dir, que tampoc és que... I una cosa, el viatge a la Lluna, bueno, comentava, el fet de manipular les titelles, de recrear aquest món, no sé si requereix d'alguna formació específica o es tracta de passió, de viure-ho,
Com es s'aconseguís crear esa màgia? En principi naix de la passió. Després has de... No està mal interessar-te per alguna manera de merejar les figures o de saber actuar, no? Sí. Però naix en... Ahí no, ningú sap res. Bueno. De nosaltres, dels d'Atrecho i tal. El Josep, Aida i Fede, sí, es dediquen anys a les belles arts i a les titelles i tal, però hi ha gent que s'incorpora al grup i que ha vingut així al Titiricuenca, que no som 10 o 12, que no tenim per què saber actuar, ni fer titelles ni res, i entrem en passió i anem aprenent. Està guai. Així no de fàcil. Sí, podríem dir que Josep és el que ens ajuda en tot moment com a guionitzar les escenes, a que tinguin el punt este d'irreverència, si podríem dir. Ens ajuda un poc a durar a terme la feina, que després, en passió, com bé diu Carles, ell està molt curtit també en aquest tipus d'espectacles, perquè sí, ha viatjat també molt en les seues titelles i sap perfectament el que funciona i el que no. I aleshores, pues això, nosaltres podem fer quatre coses, però ell és el que ens dirigeix un poc. Sempre hi ha algú que té de portar la batuta, clar, no? Clar, si no, que això són resultats, perquè de fet és que no és una obra tampoc fàcil, com dia Carles abans, que no és una obra fàcil de portar, perquè tenim moltes cares, tenim moltes... I per això també necessitem moltes persones. Moltes persones necessiten també un líder, no? Per dir-ho d'alguna manera. Clar, en aquesta obra tenim música en directe, que és d'un músic, un guitarrista magnífic, és Joan Peiró, que ha vingut de Suïssa, crec que està. Sí, l'hem entrevistat així moltes vegades per allò de la Jota de Potries i després aquesta combinació musical perfecta que fa ell. Aleshores, ell és el que posa música a aquesta obra, l'ha creat ell, ha sigut magnífic i quan no està, tirem mà d'ordenador, però es nota molt. Clar, la veritat és que també quan vàrem així repassar tot el motiu, vàrem parlar i viure el darrer porrat de Potries, que també estava molt present la companyia, les titelles, en aquesta programació. Clar, parlàvem de patrimoni al voltant de tot el que posa en valor el porrat, i dins d'aquest patrimoni entra el món de les titelles. Si vos sembla, perquè estem parlant del viatge a la lluna, aquest homenatge, per dir-ho d'alguna manera, a la pel·lícula de Méliès, que s'ha fet des de la companyia Tries Titelles, però abans de parlar un poc com va sorgir aquesta obra, anem a veure un xicotet extracte d'aquesta participació en el Titiricuenca, si vos sembla. Sí. Veiem. Observa el cel amb el seu telescopi. Persegueix un somni, viatjar a la lluna. Telescopi, fins que un dia, per fi, thank you.
pastor que l'acompanya a la fi del món musical, van a presentar el seu projecte de viatjar a la Lluna al bo i millor de la comunitat científica de l'època. No sabem si tots plegats tindran prou imaginació i gosadia per donar-li suport. Aconseguiran convèncer a l'acadèmia? Pareu! Pareu! Escolteu-los fins al final. Necessiten la vostra col·laboració. Algú de vosaltres voldria formar part de l'expedició? Sí, senyor! Jean-Pierre, el jutge, que farà testimoni d'aquesta gesta. Gaston i Jean-Pierre volen preparar el seu viatge a consciència. Per això van als afores de París per observar millor la Lluna. Per desgràcia, en una ciutat tan industriosa com París, això no sempre és possible. Malgrat totes les dificultats, el projecte va tirar endavant. Avui, els nostres amics visiten la fàbrica on construeixen l'artefacte que els durà la Lluna. Ese era un xicotet extracte de la participació de la companyia Triesti Telles en este festival internacional Titiricuenca, que l'han representada la companyia Triesti Telles tres vegades durant els dies de celebració d'este festival internacional. Viatge a la Lluna, ho deia, es va estrenar el 2016 a la Casa de Cultura de Gandia. És un homenatge a Méliès, la pel·lícula, al cinema en general i en particular a la màgia, no? La il·lusió. Com va sorgir? Recordem breument aquesta obra. Sí, realment, com bé havíem comentat abans i com bé diu Aida, la idea original recau un poc sobre Josep i Fede, perquè ells són els entusiasmats en el cinema i la escenografia, sí. I demés. I aquesta obra podríem
dir, esta pel·lícula és la primera considerada de ciència-ficció, per això té com un plus d'interès per a nosaltres. I volíem transportar eixa màgia a les titelles, traure-la del cine i transportar-la a les titelles. I la veritat que en la Casa de la Marquesa ens van rebre obertament i vam gaudir d'un mes d'actuacions que van tindre molt de públic. Van fer setmanes escolars, i van vindre els col·les d'alrededor, de Gandia i del voltant. I molt bé. I suposo que ara el fet d'haver participat, d'haver posat en l'escenari el Viatge a la Lluna en el Titiri Cuenca, aquest festival internacional, ulls de totes les parts del món mirant el Viatge a la Lluna, això obrirà portes. És a dir, que ara el Viatge a la Lluna té molts viatges per fer? Sí. O sigui, això hauria de ser. La idea que tenim després d'aquesta experiència és eixa, intentar buscar algun festival o buscar-ho, associar-nos en algunes persones per buscar algun festival en Galícia o en Catalunya o en un altre lloc, ojalà en un altre país, en Argentina o una cosa aixina, quan més junt. I així anar a repetir aquesta obra, que està guai i mereix la pena. Sí. Bueno, podeu anar a l'altra part del món, però el Porra de Potries no faltarà. No. La companyia Trieste i Telles. No, portem molts anys, com bé havíem comentat abans, i que ja vam vindre una volta a parlar de Sant Blai, i nosaltres és un goig estar tots els anys per Sant Blai representant la nostra primera obra i la que és per excel·lència la nostra. La vostra senya d'identitat. Sí. Perfecte. Moltíssimes gràcies, Carles, Laia, Aida, per acompanyar-nos, per fer-nos viatjar en aquest món de les titelles tan il·lusionant i tan meravellós, i que pues, Trieste i Telles per a molts anys i a seguir disfrutant. Moltes gràcies. I sobretot fent disfrutar a la gent. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. El vostre permís, jo m'agafo un dels personatges, el tenim així, i amb ell ens acomiadem. Així és que, amb aquest, un dels personatges del Viatge a la Lluna, de la companyia Trieste i Telles de Potries, posem el punt i final a aquestes de Magasin Telesafor, que volien dedicar a este meravellós món de les titelles i que a Potries està molt ben representat a la companyia Trieste i Telles. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim Magasin, així, a Telesafor. Encentrem la secció del magazín que fa referència a la natura en el meu poble, és a dir, a Beniop. Hem vingut al Calvari, és una muntanyeta que té poc que envejar-li a la Serra Mariola en quant al nombre de plantes aromàtiques i medicinals que existeixen. És una muntanya que la tenim a tocar de Beniop i, per tant, de Gandia. Està, vamos, fita directament en els primers edificis de Gandia. És una muntanya que tot el món hauria de conèixer, per això, per l'abundància de plantes que hi ha. El timonet, romer, sellolida, podem trobar també pebrella, té de roca, herba pinzell, rabé de gat, o sigui, pràcticament totes les plantes que han estat utilitzades com a plantes medicinals per la nostra ruralia, fins fa poc, inclús ara encara n'hi ha gent que li agrada vindre i mantenir la seva salut d'una manera pues, natural. Pues és una muntanya que ho té pràcticament tot, també és molt representativa a tots els tipus d'arbustos mediterranis, diferents tipus d'arbres, i per això proposem que la gent vinga. Fa un temps vam projectar així un itinerari, una ruteta que va entre el Calvari de Beniopo, hi ha com una sendeta marcada per Puig Verd i que porta fins a l'ermita de Santa Anna. És una senda fàcil de trepitjar, en tot cas es podria actualitzar i millorar algun dels passos per si venen xiquets d'escoles o gent amb una mobilitat més reduïda, i que seria molt interessant pues, això, que les escoles vingueren ací per el seu valor natural i educatiu. I ja dic que per part de les estances oficials pues, podria pues, això, millorar aportant cartelleria explicativa de quin tipus de plantes aromàtiques existeixen, quin és el seu ús, algun tipus de cartell que explicar els principals arbres i arbustos, les aus que podem veure, es podria fer també una lectura del paisatge, perquè des de dalt pues, les vistes són magnífiques, es veu la mar, la Marjal, la Serra de la Safor, el Mont d'Úber, pràcticament tota la plana
saforenca. I pues, això també és interessant, perquè pues, els xiquets aprengueren el nom de les seues muntanyes i conegueren una miqueta pues, els paratges que formen part del seu pues, això, de la seva història natural i geogràfica.